Quim, coma, pot ser que portis la mateixa camisa que duies el dia de Sant Jordi, si l'exclamació? És que les altres les tinc totes per planxar, eh? I em fot mandra. Jo no planxo mai, coma. Jo els hi foto al damunt les obres senceres del Pere Calders i queden més planes que un guió baix. Ah? Sí. A Maria! Aquesta llibreria està més buida que els calçotets d'un eunuc. Puri picardia. Per molta gent, les llibreries són com una colonoscòpia, dos punts. Només hi passen un cop a l'any i perquè els hi obliguen. Amic Quim Ferrer, no sé si és a causa de les teves encertades observacions o que fa 5 hores que no em foto uns peus de porc i començo a tenir síndrome d'abstinència, però crec que ha arribat el moment que, d'una forma un tant gratuïta, cantem una cançó per fomentar la compra dels llibres durant tot l'any. Oh. Què et sembla? Let's go, motherfucker. Passejant per la Rambla el 23 d'abril, saps que has de comprar algun llibre, no saps quin, n'hi ha 100.000. N'hi ha de Stephen Hawking, d'en Brad Pitt, d'en Paco Pil, les memòries del Perales o les del Shaquille O'Neal. Hi ha llibres d'alpinistes, de fotògrafs, de cuiners, de com fer ganxet amb plàstics, de com xiula del revés, la història dels cogombres a peu coix per Cadaqués, d'una tribu saharaui que no arriba a fi de mes. Ah! Llibres de botànica, manuals de mecànica, com detectar si el teu fill és d'una secta satànica, sobre la indústria càrnica, d'agricultura, cultura orgànica. Sobre l'autocontrol o com fer-se una palla tàntrica. Tuneix el teu cotxe entapissant-lo amb tela asfàltica. Nacionalisme pàtrida, conviu amb una sàdica. En biquini per l'Antàrtida, el top 10 de la ceràmica. Quina parida més es poden treure de la màniga? Tria bé, no és un joc, cal anar a poc, buscar una llibreria és el millor lloc. O perquè passin per caixa més d'un cop, haurem de vendre llibres a un sex shop. Tria bé, no és un joc, cal anar a poc, buscar una llibreria és el millor lloc. O perquè passin per caixa més d'un cop, haurem de vendre llibres a un sex shop. Guanyen els premiats, la realitat s'imposa. Si no tens llibre nou no hi pinta res, és més fesnosa. D'enguany aquest Sant Jordi només n'espero una cosa, que per un cop a la vida, sisplau, em toqui la grossa! Algú em pot explicar per què ha aparegut aquest ésser macrocèfal? Toma! Exclamació! M'ha tocat la grossa! Ah! Ah! Símbol de dòlar als ulls! Oh, I'm fucking rich! Oh, és fantàstic, Pere! Amb els diners que t'han tocat, pots comprar tots els meus llibres. Esclar, així et faràs ric, home, i tu podràs comprar tots els meus llibres, o sigui, exclamació. Oh, gràcies, tieta mutant. Acabes de salvar la indústria editorial d'aquest país.